a Manacor perquè avui tenen festa grossa en la trobada de gent gran, ja ho sabeu, la 13a edició d'enguany. Mercè Serra, bon vespre de nou. A veure, ja estan preparant els pambolis a les totes. 420 plats de pambolis. Com te quedes? Eh? Perquè jo he quedat morta. No, està claríssim. Tu, Victòria, ara te vull presentar a una parella. Està claríssim. Te vull presentar una parella que m'han deixat enamorada. Són la parella més gran, el matrimoni més gran que hi ha aquí a Manacor, però no puc dir Manacor, perquè som de Sant Macià i llavors ens enfadam. Ara ha fet números, aquest home. Un segon, què ha passat? Un segon. 33.150 dies avui fa que en aquest món vaig brotar. I no vaig venir per badar, sinó per a preparar un poc de feina cada dia per tot el temps que viuria que encara avui puc contemplar. Oh! Què te pareix? M'encanta! Aquí, però ho fem amb balletes, però ho fem amb balletes, perquè ho ha fet beníssim. Que nom, aquest home? Què te pareix? Mira, aquest home, que no mou, me demanen. Toni Sureda Llinas. Toni Sureda. I en Toni Sureda està casat amb aquesta dona tan guapa, en Catalina. Com estàu, Catalina? Molt bé. Diu que a ella li fa molta vergonya sortir per la televisió, però no, molt guapa. Heu de ballar avui? No, si poden, sí. I clar. Sí. A més, m'heu de contar quant d'any fa que estàu casats? 63. Mare meva. Això ho trobo molt gros, jo. M'heu de comptar secret, perquè jo ara m'he de casar d'aquí poquet. M'heu de comptar secret per tenir una parella tan feliç i tan guapos com estàu vol. Mira, has de tenir moltes preocupacions. Moltes preocupacions? Tenir molt de feina. Sempre sabre on has d'anar. Arribar a cansar de teva. I fer-li qualque glosa, també. O filla, per a descansar. I tira, i que la dona t'atengui a més o menys el sopar a cuit i arreglar... I m'ha dit una victòria i fer-li qualque glosa a la dona, també. També. M'encau de dir. I vivíem de lo que produïn altres, també. Ah, sí? Això sí. I què vol dir que viviu de lo que produïn? Encara apostam del blat que nosaltres coguim. Què deus? No m'has dit, això és meravellós. Feis una feinada i d'on cara? No. Un poquet, només un poquet. Un poquet, i jo me ve just anar a comprar espà aquest dia. Home, 63 anys de casats, però quant d'any vareu festejar? Ben prop de 7. Ben prop de 7, o sigui que si juntam ja en fan tant. Ja heu 70 anys junts? Sí, bueno... No estem. Vena, se grata, ja el tengo. Estan des dia que mos casarem. Bé, plegats, vull dir, que vos fèieu companyia estona. Festejaven. I com s'era nòvio en aquella època, mem? Com és que se feia nòvio en aquella època? Però no és com ara, avui tot d'una ja s'ajunta. Mos topàvem a un ballet, mos topàvem allà, i que tal, com estàs? Que puc venir a companyia estona fins aquí a teva? I anar, i això era així. I això era tot? I sí, això, en el moment era tot. Quina panxada de fam, però! I així era, en aquella època. I d'aquesta parella, Victòria, no me diguis que no són una mò de persones, eh? M'encanten. Mira, jo també vos vull presentar... Mira, ells són el grup de la tercera edat... No, de gent gran. Què vol dir? Gent gran o tercera edat? Jo me'n vull, jo. Gent gran. Gent gran. De Sant Macià. Quanta gent sou en aquest grup de la gent gran? No ho sé. No ho saps? Va estar bé. Molts. Molts. A veure, i com vos duis? Sou molt amics o n'hi ha qualcun que... Vos duis molt bé, vos duis molt bé. Vinga, compta'n la veritat, ara que no mos veu ningú. No, malament. No, hi ha un respecte i una companyia, i la gent s'aprecia molt. Ho veus? Ho veus? I d'acord amb nosaltres, nosaltres vos apreciem a vosaltres. O sigui que ara ja m'on hem d'anar, li deim adeu. Mirau, hi ha una nina que surt per allà, que està allà, que no és Marina i avui fas anys. Li deim adeu i molt d'anys. Au, idò, Marina, molt d'anys i adeu! Adeu, Mercè!